Tia, que porto 2 setmanes sortint amb el Jan i està boníssim. Però vull anar molt a poc, perquè vull mirar bé si té alguna bandera vermella. Fas molt bé. Sí. Bueno, prou de parlar de jo. Tu què? Doncs amb el Manel superbé, Sí? però també vull anar a poc a veure si hi ha alguna bandera vermella. És que és molt important veure si tenen banderes vermelles, eh? Sí. I on viu? Doncs aquí, al poble, Ah, sí? a casa dels pares, però de manera temporal, perquè està estalviant per comprar-se un pis. Això està molt bé. Al principi pensava que això seria una bandera vermella, però no sé, és que No, això no és una bandera vermella. Això és que és un tio responsable, estalviador i que està passant per un procés de transformació. Sí, oi? Sí. També ho pensava, això. Tia, és que jo vaig sentir exactament el mateix quan em vaig adonar que el Jan és molt amic de la seva ex. De debò? Sí, però no molt amics, simplement, sinó que es veuen cada dia, tenen una relació molt íntima. I clar, jo al principi vaig dir, a veure si això serà una bandera vermella. Però No, això és que és una persona madura. Clar, i jo em vaig quedar supertranquil·la al saber que té suficient maduresa com per tenir una relació tan íntima amb la seva ex. Ai, tia, això és tan reconfortant. Tia, totalment. És com que estic supertranquil·la de saber que estic amb una persona tan desenvolupada emocionalment i que pot tenir una relació tan forta amb una persona que va ser la seva parella. Tia, això que dius i sents és tan vàlid. Tia, gràcies. De fet, és el que em va passar quan vaig descobrir que en Manel em feia ghosting. Ghosting? Sí, és a dir, al principi tardava quasi un dia en contestar els missatges de WhatsApp. Després, uns dies, unes setmanes... Tia, però això no és una bandera vermella. No. Si això és tenir vida pròpia. Això és no caure en dependència emocional. Clar. I tia, una cosa, els tios que t'estan parlant cada dia amb missatges, que si com estàs, on vas, amb qui, que si bona nit, que si bon dia... Que no. Sí, és escarós. És insuportable. Sí, no. Totalment. Tia, jo m'ha passat el mateix quan un dia em va arribar el Jan amb un tatuatge aquí al braç que hi posava totes putes. Clar, jo al principi dic, ui, a veure si això serà una bandera vermella, però no. Vaig estar pensant i vaig dir, això és un prejudici meu i això realment és creativitat artística. És llicència creativa. Clar, és que el Jan és un artista. Però és que em va passar el mateix quan vaig descobrir que en Manel havia estat a la presó. Però això no és una bandera No, vermella. clar que no. Això és ser responsable dels seus propis actes. Clar. Tia, jo em vaig sentir igual quan em van dir que el Jan havia apallissat a un boomer que estava intentant aparcar i li va ratllar el cotxe. Què dius? Ben fet. És que en Jan és un heroi. Tia, és que va fer el que havia de fer un home de veritat, defensar el que era seu. Un fucking home. Un fucking home. És que què s'han pensat aquests boomers mileuristes? Que poden aparcar on volen, quan volen i com volen? No. Que no. En Jan és un heroi sense capa. Totalment. Tia, estic tan contenta que haguem escollit tan bé els nostres homes. Tia, jo estic molt agraïda amb la vida. Bueno, és que estem molt ben treballades. Clar. I no som les típiques paves superficials. I que no caiem en clichés. Per les banderes verdes.